Poesiu, poesies, poesia, poesiem, poesieu, poesien. He poesiat, has poesiat, ha poesiat, hem poesiat, heu poesiat, han poesiat. Poesiava, poesiaves, poesiava, poesiàvem, poesiava o poesiaven. Havia poesiat, havies poesiat, havia poesiat, havien poesiat, havíeu poesiat, havien poesiat. Poesí o vaig poesiar, poesiares o vas poesiar, poesiar o va poesiar, poesiàrem o van poesiar, poesiàreu o vau poesiar i poesiaren o van poesiar. Aquí ho vaig haver poesiat, hagueres o vas haver poesiat, hagueu o va haver poesiat, haguerem o va haver poesiat, haguereu o va haver poesiat i hagueren o van haver poesiat. Poesiaré, poesiaràs, poesiarà, poesiarem, poesiareu, poesiaran. Hauré poesiat, hauràs poesiat, haurà poesiat, haurem poesiat, haurà poesiat, hauran poesiat. Poesiaria, poesiaries, poesiaria, poesiaríem, poesiaria, poesiaríem. Hauríeu haguera poesiat, hauries o haguera poesiat, hauríeu haguera poesiat, hauríem o hagueren poesiat, hauríeu o haguereu poesiat i haurien o hagueren poesiat. Poesí, poesís, poesí, poesiem, poesieu, poesiin. Hagi poesiat, hagis poesiat, hagi poesiat, hagin poesiat, hagi poesiat, hagin poesiat. Poesies, poesiesis, poesies, poesiesim, poesiéssiu, poesiéssim. Vagi poesiar, vagis poesiar, vagi poesiar, vagin poesiar, vagi poesiar, vagin poesiar. Hagués poesiat, haguessis poesiat, hagués poesiat, haguessin poesiat, haguéssiu poesiat, haguessin poesiat. Poesia, poesí, poesiem, poesieu, poesiin. Poesiant, havent poesiat, poesiar, haver poesiat, i poesiat, poesiada, poesiats, poesiades. Dóna'm un punt de recolzament i et mouré el cor. Tensa'm les cordes. Veuràs les connexions entre l'estructura de la meva matèria i l'arquitectura del teu univers. Fixa-t'hi bé. No ens expandim, ens contraiem. Un préssec tu, una poma jo. Amossegades, saciem la set de carn que s'esmuny de retallar. Ençà el desig, la por a no saber-lo dosificar, a que surti desbocat i sencer, en forma de pinyol. Mira la pedra com deixa fer. Li baixa l'aigua pels costats i es va erosionant. Si el riu creix, queda submergida. Si decreix, resta tota sola enmig d'un pedregam ample i llarg. Mira la pedra com deixa fer. No sent, no sap, no es pregunta res. És i prou. Ets tu que hi aprofundeixes molt més del que la pedra et mostra. Mira la pedra com deixa fer. Deixa de fer-ho també. Allunya't de cabòries tòxiques i pensaments guarnits del tot superficials. Mira la pedra com deixa fer. Perquè és superficial, doncs és aquesta la seva profunditat. Mira l'aigua del gorg. El sol d'ara la mostra translúcida. Fa menys d'una hora era fosca com una gola de llop. Mira l'aigua del gorg. Procura aprendre d'aquesta visió. Les coses fosques es tornen clares. Allò que semblava tèrbol, ara és del tot evident. Mira l'aigua del gorg, que com la pedra deixa fer. I tu, que pots modificar el curs de la llum o l'ombra de dins teu, mou-te, aprèn, actua. Fes entrar la llum a l'aigua del teu gorg. La pluja s'ha endut una part de tu que de tant endins no veia. Baixa pel riu, s'incorpora al canal i torna al mar d'on va sortir. El fred és la tristesa que m'ha entrat dins dels ossos. Miro de treure-la amb beuratges calents. No hi ha manera. La tristesa, com un bloc de gel, ha entrat per quedar-s'hi. La desfarà la primavera?